Hola a tothom i benvinguts a un nou vídeo del canal. Em sembla que fa molt que no penjo cap vídeo i de fet ja fa gairebé un mes que no lliig res de res i últimament em costa trobar-ne les ganes. Però avui torne per a parlar-vos de la meva última lectura de l'any passat, El gat que estimava els llibres, de l'autor japonès Sosuke Natsukawa. És un llibre molt finet d'apenes unes 200 pàgines i l'editorial La Campana el va publicar el 2022 amb traducció d'Albert Noya Cabellos. A veure, sóc fàcil de convèncer. Tu em poses un gat a la portada i de seguida hi caic de 4 potes. I ja feia temps que la novel·la em feia l'ullet i al final vaig sucumbir a la tentació. M'ha agradat però no exageradament, diguem que no sabem bé què pensar-ne. La novel·la segueix Rintaro, que és un alumne de secundària que viu amb l'avi. L'avi té una llibreria de vell, amb una col·lecció envejable de grans clàssics de la literatura, i Rintaro hi passa el dia devorant un llibre rere l'altre. Però un dia l'avi mor i decideixen tancar el negoci. Així i tot, Rintaro continua vivint una temporada i fa fugina durant setmanes, que no va a classe, bàsicament. I al principi et penses que el tema principal seria el dol, no? Però no. Un dia, després de la mort de l'avi, a la llibreria apareix Tora, un gat tigrat parlant que no té pèls a la llengua. És directe, insistent i massa moralitzador per al meu gust, però d'això ja en parlarem més endavant. El gat el convida, o més prompte gairebé l'obliga, a seguir-lo al llarg d'una sèrie de laberints que apareixen màgicament entre les prestatgeries. Cada laberint és una mena de missió per a salvar els llibres, i al final de cadascun, Rintaro hi troba uns personatges extravagants que diuen que estimen els llibres però que els maltracten d'alguna manera. Així és quan ens adonem que el llibre realment és una manera de reflexionar sobre els hàbits de consum actual en el món de la literatura, de criticar-los mordaçment. No vull desgraciar-vos la història, però sí que us explicaré una mica sobre cada missió, no? Per exemple, al final del primer laberint, Rintaro s'enfronta a un home obsessionat amb llegir com més millor només per poder banar-se'n. És l'únic que fa, però no para atenció al que llig, i després tanca els llibres a les prestatgeries amb pany i clau i no els torna a tocar. Al segon laberint hi trobem una mena d'institut de recerca on intenten trobar la millor manera de resumir el contingut dels llibres per optimitzar-ne la lectura. Bàsicament es dediquen a retallar-los al màxim perquè la gent que no té temps de llegir pugui acabar un totxo com el Tirant-lo Blanc en 3 o 4 frases literalment. Un destarifo, vaja. Al tercer laberint, Rintaro parla amb el director de l'editorial més important del món, i així tenim el plat fort del llibre, al meu parer, perquè és una crítica directa i contundent a la indústria editorial. L'editorial en qüestió es dedica a publicar al gros, com més còpies millor, i només editen els llibres que es venen com el pa beneit, els supervendes, i la resta els envien a fer la mà perquè no són rendibles. La qualitat no importa, només els números. Com veieu, de trama no n'hi ha realment. I el llibre s'estructura en 4 parts, una per a cada missió. A més, en les missions, Rintaro no fa res d'heroic ni tan sols es mou. És que no mou ni un dit. L'únic que cal que faça és conversar amb els personatges que fan malbé els llibres amb els seus plantejaments erronis i obrir-los els ulls perquè canvien de parer. És més pront una qüestió de dialèctica i oratòria. I explicat així a grans trets pot sonar avorrit de collons. Ja ho sé, però a mi no m'ha semblat, Sí que és veritat que té un ritme molt pausat i si espereu tensió dramàtica o una epopeia, com es descriu en la sinopsi, no en trobareu cap així. Crec que el llibre és així perquè és típic de la literatura japonesa d'aquesta mena, però sí, bona part són reflexions i soliloquis. I no hi tinc res en contra, Al contrari, m'ha semblat interessant, però veig diverses coses que fallen i de les quals es podria haver tret una mica més de suc. Primerament, els personatges són més plans que una taula de planxar, xic. Rintaro és el friqui tímid de tota la vida i Taro és el típic savi que li fa de guia o mestre. En la història també apareix una companya de Rintaro, Yasuki, que és la típica xica intel·ligent i popular de l'institut, una mica també sense vers. I la gràcia està en el fet que Rintaro aprèn a estimar encara més els llibres i es transforma gràcies a les missions. Deixa de ser tan paradet i a poc s'adona que tot el que li ha ensenyat l'avi, sense saber-ho, té tot el que han compartit, no? És una oda al poder dels llibres amb tocs de realisme màgic, però des del meu punt de vista desaprofitats. El que més m'ha agradat és l'ambientació màgica, però desgraciadament tampoc es desenvolupa gaire. I l'estil del llibre, tot i així, sí que és veritat que és fluid i facilet.
De fet, per la manera com està escrit, diria que perfectament podria ser un llibre infantil si no fora perquè la crítica va més prompte dirigida a un públic adolescent o adult. I reflexionar et fa reflexionar. El problema és que, com avançava abans, les afirmacions de Rintaro i de Taro són categòriques, com si foren principis inamovibles. Qui eres tu per a dir què és estimar els llibres i què no ho és? Estic d'acord amb moltes de les coses que plantegen, però alguns fragments fan aigües, i per tot arreu. Per exemple, deixen caure que llegir clàssics o llibres més complicats et fa millor lector i sempre és més enriquidor. I la ironia és que, de tots els clàssics que esmenten, la majoria han estat escrits per, sí, homes blancs i heteros. Ni tan sols hi ha autors japonesos, és que no n'esmenten ni un grec o un o dos, com a molt. Què voleu que us diga? Critiques que només publiquen bestsellers i no tenen una oportunitat a altres obres de qualitat, però després només parles de novel·les que formen part del mateix centre del cànon literari. I això ja és un altre tema, però m'ha fet molta gràcia perquè ja és el súmmum de la hipocresia. O sigui, bé que critica els bestsellers i que l'únic que comprem són els èxits internacionals que s'han venut en 100 països i un llarg etcètera, d'acord? Però després arribes al final del llibre i llitges això sobre l'autor. Amb més de 3 milions d'exemplars venuts en les seues novel·les, ha estat guardonat amb el Premi X i amb el Premi X, vale? Premi X, Premi Z, no diré el nom perquè no importa. I això altre també es diu sobre el llibre. Una de les novel·les japoneses més traduïdes a més llengües dels darrers anys, un best-seller del Times al Regne Unit, i que s'ha convertit en un fulgurant èxit internacional. És que més irònic, xic, no pot ser, si és que està contribuint al mateix problema que critica sense parar, però bé, suposa que això ja és un tema més de màrqueting per part de l'editorial. Siga com siga, crec que us pot agradar si aquesta mena d'històries són del vostre estil, però si no hi esteu acostumats, segurament no us farà el pes. Heu llegit el llibre o alguna altra obra de Natsukawa? Podeu deixar un comentari i compartir la vostra opinió. Això és tot per ara. Espero que us hagi agradat i ens veiem molt prompte, espere, aquesta vegada sí, en un nou vídeo.